Hola, què tal? Soc en Alebri, soc el president de Sàhara Horta. Sàhara Horta és una ONG que es va fundar com ara 23 anys i va néixer per ajuda del poble saharaui. Poble saharaui, que és un poble de refugiats. Nosaltres col·laborem amb ells en molts projectes, des de projectes de formació de llevadores, perquè el tema sanitari doncs, és complicat, tema d'ajudar a una cooperativa de xais que puguin tenir un xais i aquests xais, un cop tenen més xaiets, vagin a altres famílies i puguin crear una certa economia. I el projecte nostre emblemàtic és el Vacances en Pau. Aquí ara m'acompanyen persones que ara ja estan fent un altre projecte, però tots han vingut en Vacances en Pau. I és que venen els nanos, nois i noies, que venen del mes de juliol i el mes d'agost. I conviuen amb nosaltres, o sigui, són persones que venen i que són d'una altra religió, d'una altra cultura. I per tant, som una mena d'exemple d'aquesta interculturalitat, on ha d'haver-hi sobretot el respecte. Hola, me llamo Sid Ahmed, vine en Vacaciones en Paz, hace 4 años que estoy estudiando en Barcelona y vivo con una familia de aquí, de España, y me tiene mucho respeto sobre rezar, el tema de rezar y hacer Ramadán. Hola, me llamo Mohamed Salem y nada, llevo aquí en España 7 años aproximadamente. Y nada, y gracias a mi familia he hecho deporte, fútbol, y ahí he conocido a muchas amistades de diferentes culturas. Y la verdad que muy contento, he hecho hermanos y nada, y la verdad que estoy muy agradecido por todo lo que han hecho por mí. Hola, soy Mohamed, llevo en España 5 años con una familia acogida. Siempre mi familia me ha respetado con el tema de religión, por ejemplo, como la comida, como jamón, alcohol. Siempre han sido tolerantes con mi religión.